Vindrà la mort. Vindrà la mort i la rebré amb recança. No hauré assolit traspassar la frontera de les limitacions que té la ment. El meu desig no haurà estat prou ardent ni prou constant a cercar la passera que condueix a la suprema estança. Hauré perdut la vida o l'he guanyada teixint l'opac sentit de cada dia. Hauré assumit el pes del meu destí usant la carn i el seny que viu en mi. He estimat més el mur que em recloïa que no l'espai obert a la volada. Em dol haver de ser allò que resta corrupte i oblidat dintre la terra. Em dol no saber vèncer aquesta por de perdre peu anant amunt, que no em deixa ser res més que una desferra per escombrar quan s'ha acabat la festa. Si vaig de buit, Senyor, en l'hora dura del meu traspàs, ompliu vos la mesura.